Avui us portem una recopilació de tradicions nadalenques estranyes de diferents països al voltant del món. És sorprenent com cada cultura té les seves pròpies formes úniques de celebrar aquesta època de l'any. Caga Tió, Catalunya. Comencem amb una tradició catalana coneguda com a Caga Tió. Es tracta d'un tronc de fusta amb un somriure pintat i un barret de Nadal. Els nens li donen cops amb un bastó mentre canten cançons, i després el tronc caga petits regals i dolços. Krampus, Àustria i Alemanya. Cara trista en lloc de només esperar per Santa Claus, a Àustria i Alemanya també hi ha el temut Krampus. Aquesta criatura mitològica en forma de dimoni es passeja pels carrers espantant els nens que han estat mals durant l'any. Menjar de Nadal. KFC, Japó. Cara trista a Japó, el Nadal no té una tradició pròpia, però una tradició moderna s'ha estès menjar KFC. Molts japonesos fan reserves amb antelació per gaudir d'un dinar de Nadal amb pollastre fregit de KFC, tot i que no és una tradició culinària local. Neteja de Nadal. Noruega. Cara trista a Noruega, és costum netejar les cases de dalt a baix per a la nit de Nadal. Es pensa que això allunya els esperits malignes i deixa la llar neta i preparada per rebre l'esperada visita de Santa Claus. Això és només una petita mostra de les tradicions nadalenques estranyes de tot el món. És increïble com la diversitat cultural s'expressa fins i tot en els rituals festius. Si us ha agradat aquesta recopilació, compartiu amb nosaltres alguna tradició nadalenca estranya que conegueu. No oblideu subscriure-us al nostre canal per a més contingut fascinant com aquest. Que tingueu unes festes plenes de màgia i sorpreses. Fins aviat!